El dia 24 de novembre farem els primers premis per part de l'Ajuntament de València, premis en igualtat, en cinc categories concretament. Violència masclista, coeducació, art i cultura, salut i esports, conciliació, corresponsabilitat i empleniria. Estem valorats en 20.000 euros i pretenem també en aquesta manera visibilitzar el treball constant de totes les associacions, instituts, col·les, també una part molt important del teixit educatiu, en aquestes activitats, en aquests projectes per erradicar la violència masclista. Animar-los a continuar treballant d'aquesta manera i animar, com no, a la resta d'associacions i col·lectius a treballar en aquesta matèria, en crear una ciutat de drets, una ciutat completament igualitària.